amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Pinter patrocina aquest espai. Hola, què tal? Benvinguts a Impactes. Avui parlarem d'aquesta OPA hostil del BBVA al Banc Sabadell i dels resultats molt positius que l'entitat catalana ha tret en els darrers anys, en el darrer any, sobretot el 2024, davant d'aquesta OPA hostil. També parlarem amb el síndic municipal de Greuges de Sabadell, en Josep Escardín, sobre les principals actuacions que està portant a terme i que properament presentarà en el ple municipal. I finalment conversarem amb el nou president de Transports Urbans de Sabadell, un exemple de cooperativa que dona el servei públic d'autobusos a la ciutat des de fa molts anys i que casualment havia estat també jugador del Centre d'Esports Sabadell. Comencem. Doncs ahir el president del Banc Sabadell, Josep Oliu, va assegurar que l'OPA hostil del BBVA infravalora el Banc Sabadell i referma la fortalesa de l'entitat que presideix. Així ho va expressar durant la conferència de perspectives econòmiques del 2025 celebrada ahir al matí a la Cambra de Comerç, on també va voler destacar que la Junta General d'Accionistes tornarà a casa el pròxim mes de març amb el retorn de la setmana passada de la seu social del banc a Sabadell. El president del Banc Sabadell, Josep Oliu, ha estat l'encarregat de dur a terme la conferència Perspectives Econòmiques 2025, organitzada un any més per la Cambra de Comerç de Sabadell, acompanyat pel seu president, Ramon Alberic, i amb la presència de l'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, i d'altres representants del govern local, de l'oposició i entitats econòmiques i socials de la ciutat. Oliu ha intervingut, com fa cada any, per fer balanç del 2024 i per explicar les perspectives de cara al nou any, tant a nivell general com a nivell particular pel que fa al Banc de Sabadell, però enguany en un context en què l'entitat sabadellenca afronta un OPA hostil del BBVA. El president considera que l'operació infravalora el Sabadell i ha volgut subratllar la fortalesa de l'entitat que presideix. Jo segueixo creient que el BBVA té un gran valor com a projecte pel seu compte, el Sabadell té un gran valor pel projecte pel seu compte. Tinc molts dubtes de que la unió del Sabadell i del BBVA avui tingui més valor que el valor que tenen cada un d'ells pel seu compte. El passat divendres, el Banc Sabadell va presentar els resultats del 2024, uns números que mostren que l'entitat ha disparat els seus beneficis tot i el context. Oliu ha volgut destacar que el Banc Sabadellenc se sent fort i recorda que la pròxima Junta General d'Accionistes es tornarà a celebrar a Sabadell i no pas a Alacant, com en aquests últims anys. Aquest any, per primera vegada, de feia temps, no els hi caldrà agafar el tren per anar a la Junta General i poder escoltar de primera mà en el conseller delegat, a mi i els que vulguin preguntar coses a la Junta General, perquè la farem aquí al d'Allòs, a la fira. La confiança he notat que sempre hi era i gràcies a aquesta confiança hem aconseguit arribar a on avui estem, que no havíem estat mai en una situació semblant. D'alguna manera s'ha normalitzat la situació econòmica. Jo estic molt satisfet de com s'han aconseguit aquests objectius que es van marcar per l'any 24, estic molt satisfet. Pel que fa a les perspectives econòmiques, Josep Oliu ha mostrat un panorama positiu, tot i el context polític actual, sobretot als Estats Units, destacant les bones expectatives de l'economia espanyola i unes xifres bones d'ocupació. I és que aquest optimisme de Josep Oliu va acompanyat dels bons resultats durant l'any 2024, perquè el Banc Sabadell ha guanyat una xifra rècord de 1.827 milions, el que suposa uns beneficis del 37,1%. I també guanya aquest rècord, com dèiem, de 1.827 milions. Tot i això, en l'any en què el BBVA ha presentat la seva OPA hostil. Així es desprèn dels resultats que ha presentat aquest divendres a la Comissió Nacional del Mercat de Valors. En l'últim trimestre de l'any, el Sabadell ha guanyat 532 milions, un 75% més que en el mateix període del 2023, superant així en 2 trimestres consecutius la fita dels 500 milions de guanys.
El Sabadell ha anunciat que pagarà 3.300 milions la retribució prevista als accionistes per 2024 i 2025, l'equivalent a repartir 61 cèntims per acció en els 2 exercicis. De cara al 2025, el Banc Sabadell proposarà a la Junta d'Accionistes fer 3 pagaments a càrrec dels resultats, 2 a compte a l'agost i al desembre i un tercer de complementari al març del 2026. Per facilitar els càlculs als accionistes, que són els que tindran l'última paraula sobre l'èxit o el fracàs de l'OPA del BBVA, el Sabadell ha habilitat una calculadora en línia per saber quan cobrarà cadascú en dividends. D'altra banda, el Banc Sabadell ha informat que la seva filial britànica, TSB, ha obtingut un benefici individual de 208 milions de lliures. Aquesta és l'aportació més gran de la filial britànica al Sabadell des que el Banc Català el va comprar l'any 2015. Teníem previst tenir avui al plató d'Impactes en Jordi Casas, que és el president de la Junta de Petits Accionistes del Banc Sabadell, que també està liderant aquest moviment contra l'OPA del BBVA, però per motius personals i professionals li ha estat impossible venir. Però com havia de venir, doncs també teníem preparat un altre reportatge, perquè com sabeu també és el president del Gremi de Fabricants, i no fa gaire donaven els premis Floc de Neu, i precisament el recordem en aquest reportatge. El 20 de gener se celebra Sant Sebastià, el patró del Gremi de Fabricants de Sabadell. Amb motiu d'aquesta festivitat, l'entitat ha organitzat un any més els Premis Floc de Llana, un reconeixement a empreses i persones per la seva trajectòria en el sector tèxtil. També es distingeixen a entitats i persones pel seu compromís amb la ciutat de Sabadell. Enguany els guardonats han estat l'empresa Folgueroles Tèxtil pel seu compromís amb la qualitat i la producció local. Els seus teixits han vestit i vesteixen a figures rellevants. Un altre dels premiats ha estat l'empresari Josep Morer per la seva trajectòria al front d'Hidrocolor, així com Joan Ginestà, que ha rebut el Floc de Llana a títol pòstum com a director de Marina Tèxtil, dedicada a la producció de teixits per a la protecció de les persones. Josep Maria Botet també ha estat reconegut per la seva trajectòria al capdavant d'AITPA i per ser una figura clau en el desenvolupament i l'enfortiment del sector cotoner. Més enllà del món tèxtil, els Flocs de Llana també han reconegut Josep Casamartina per la seva contribució al capdavant de la col·lecció Antoni de Montpalau. L'entitat CIPO ha estat premiada pel seu compromís social i la seva contribució a la inclusió laboral de persones amb discapacitat. I, finalment, l'equip que ha fet possible els actes de Sabadell, capital de la cultura catalana, també s'ha endut un Floc de Llana per la seva contribució a la ciutat durant el 2024. Abans de l'entrega de premis ha tingut lloc a la mateixa seu del Gremi de Fabricants una conferència a càrrec de Jaume Guardiola, president del Cercle d'Economia. L'acte ha finalitzat amb la intervenció del president del Gremi, Esteve Janer, i de l'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, i un bufet pels agremiats. Sí, perdoneu, el president del Gremi, que ho he dit malament, és l'Esteve Janer, en canvi de president de la Fundació per la Indústria és en Jordi Casas, que és el que anava a estar aquí a plató amb nosaltres. I per resumir, explicar-vos que aquests Flocs de Llana 2024 els van guanyar l'empresa tèxtil Folgueroles, l'entitat social CIPO i l'equip de Sabadell, capital de la cultura catalana. Nosaltres continuem endavant i ho fem parlant amb el síndic de Greuges de Sabadell. Doncs continuem amb el programa Impactes i ens acompanya, com us dèiem, començar el síndic de Greuges de Sabadell, en Josep Escartí. Molt benvingut i moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres, sempre és un plaer venir. Josep, que ara em comentaves que tornes a ser el president del Fòrum de Síndics Locals de Catalunya. Sí, bueno, estic en funcions, el dia 20 tenim una assemblea i només hi ha una candidatura, per tant és molt probable que torni a sortir, tot i que només faré aquest any d'entrada. I com és que t'han vingut a repescar? Perquè necessitaven el bon fer teu, la sapiència? Bueno, no sé, m'imagino que jo estic formada part de la Junta sortint i bueno, que sé, a vegades formar el bon bueu, vull dir que, no sé, em fa il·lusió i m'agrada treballar pel fòrum i treballar per les sindicatures locals, que hi crec molt, i bueno, veurem aquest anyet com funciona. Sí, l'última vegada que ens vam veure recordo que ja vam estar parlant dels municipis que no volen síndics i els que sí que en volen i que n'hi ha alguns que no els hi fan massa cas o menys tenen la figura, però com ja en vam parlar, avui parlarem de temes diferents i voldria començar per un que és d'extrema actualitat perquè si el nostre realitzador ens ho vol posar a la pantalla
pantalla, precisament avui des de la Sindicatura de Greuges, el síndic ens feia una queixa respecte al calendari fiscal que ens ha enviat l'Ajuntament, no? Que és que no està senyalitzat exactament el què? És a dir, l'ha enviat la Diputació, però en qualsevol cas jo recordo que la competència és municipal, independentment de qui ho faci, però que no surt cap oficina presencial. És a dir, allà diu, gairebé et diu que has de demanar cita prèvia. Jo crec que manca moltíssim en aquest sentit informació. I hi ha una actuació d'ofici, evidentment, que en uns dies ja ho traurem, recomanant, evidentment, que això s'ha de dir a la gent on ha d'anar, la gent que vulgui fer-ho presencialment. I ara estem veient, mentre parlem, doncs això, obre una actuació d'ofici en relació a la manca d'informació sobre el dret d'atenció presencial al calendari fiscal 2025 que la DIV ha enviat a la ciutadania de Sabadell. I n'hem fet una altra, d'una recomanació que no m'ha acceptat tampoc, però que tornem una altra vegada amb la confusió a l'hora d'escriure. És a dir, un requeriment que van enviar a un ciutadà, a la qual surten dues dates de pagament. El ciutadà paga abans de la segona, i li cobren amb recàrrec, perquè diu, no, és que vostè havia d'haver vist que això té a veure amb el dia que vostè ho rep, no sé què. A veure, si tu reps un paper per anar a pagar un requeriment i diu dia 25 de març, tu el dia 24 pots anar a pagar i no passa res el dia abans. I això no m'ho han acceptat, i també, doncs, el síndic està enfadadot i evidentment ho faré saber perquè és cabdal que la informació sigui clara. Home, clar, i això a l'administració li costa. Ja costa prou entendre els papers administratius per a sobre que hi hagi aquest tipus de confusions. Jo sempre pregunto, què costaria a l'administració quan treu qualsevol paper nou que mirin si la gent l'entén, és a dir, que agafin a gent del carrer i els hi preguntin, i se'n donaran compte que moltes vegades no s'entén, és a dir, d'acord, posem tot el que hem de posar perquè sigui legal, però després posem un quadret que digui, tot això sap què vol dir? Això, perquè no tothom és jurista. Llavors, en aquests dos casos passa això. Aquí, avui ens han vingut dues persones amb aquest ditxós paper del calendari fiscal, on havien d'anar. Bueno, alguna resposta que m'han donat alguns dels que representen, i la gent ja sap on ha d'anar. I si no ho sap? És a dir, la cita prèvia no és obligatòria. Et diuen, no, però és que encara que posi això, són molt poques coses el de la cita prèvia, ja, però el que diu allà no és això. Exacte. O sigui, la realitat pot ser que no sigui aquesta, però el que diu allà no és això. I allà ha de dir, però vostès han d'anar a tal lloc. I això és el que s'ha d'escriure i s'ha d'escriure bé, perquè si no dona la sensació que no volem, saps, no volem que la gent se n'enteri. Que fer això, vostè vagi a pagar, qui ja ho té i tal. No, home, fem una cosa xula, com és el calendari, que vull recordar que la meva primera època de síndic és una recomanació que vam fer nosaltres, que es fes aquest calendari fiscal, vostè de fet se'n recordarà segurament, i l'Ajuntament ho va fer-ho. Ostres, ja que es fa, i penso que és una cosa que està bé, per què no podem posar la cirereta al pastel i que algú s'ho miri abans? I que estigui ben fet i que sigui correcte. I que ajudi, i que expliqui bé, no? Escolti, pim, pam, pum. Fins i tot el tros de baix que explica com tu has de fer per pagar terminis, no s'entén res. No s'entén res. No, perquè és el que vostè diu, que està feta per juristes i després la gent no... Que serà el més legal del món, bueno, el tros de la cita prèvia no, però vull dir que no, ostres, no ens costa res, que és un paper, és un dinar 4 per dos cantons, no hi ha un espai per fer un resum. Sí, sí, totalment. I tot això suposo que serà una de les coses que es parlarà el mes de març en el ple perquè presenteu la memòria del síndic. No sé si es pot fer, no diria spoiler, però una mica d'avançar alguna dada interessant. La dada interessant és que hi estic molt content amb tots els 27 regidors i regidores del ple, que aquest any, per primer cop, tindrem deixi'm dir un mini ple, no és així, extraordinari, és a dir, el ple començarà a les 4 i tindrem tota una hora per poder debatre amb tots els grups polítics l'informe. Penso que això és d'una qualitat democràtica important i s'ha d'agrair als 27 regidors i regidores, la Junta de Portaveus, que ho hagi volgut així, ho vaig demanar-ho i no hi va haver en aquest sentit cap problema. Dades. No em pensava que me'n demanaria, tot i que m'ho hauria d'haver pensat. No, estem contents dels resultats. Justament avui hem tancat ja la prememòria, hem tingut molts més casos, hem fet el rècord històric de tots els anys de la sindicatura en quant a expedients oberts, 320 i pico. Els números són molt bons, però més enllà dels números, que jo estic content, que són bons i els anem presentant, però el que crec que s'ha de llegir no és tant pels números que fem, sinó per l'impacte que això té
a l'administració municipal. És a dir, podem tenir uns números molt alts, hem fet gairebé 4.000 interaccions amb ciutadania, hem obert aquests 300 i pico d'expedients, tot això està molt bé. Però si tot això no s'ha traduït en una millora de l'administració, la feina no és bona. És a dir, podríem haver obert 100 expedients i haver contribuït a canviar molt l'administració. Llavors, la memòria, l'informe d'aquest any, segueix aquest fil conductor. És a dir, està molt bé que tenim més expedients, està molt bé que també hem fet rècord en els números, està molt bé i tot és de rècord i molt maco tot, però on hem d'anar a parar és de què serveix. I també volem que sigui una radiografia ciutadana, és a dir, aquest any per primer cop hem fet les queixes també per districtes, en la qual veiem cada districte de què es queixa. És a dir, fins ara hi havia les queixes a nivell de ciutat i el nombre de queixes que hi havia per municipis. Aquest any hem fet un pas més i diem, vale, però cada municipi de què s'ha queixat? Perquè és un treball interessant, no? Veus, el districte primer... Això hi deuen haver contribuït les oficines de proximitat, també, no? Clar, això ens ajuda molt, perquè, de fet, amb les oficines de proximitat ja hem vist que no totes tenen les mateixes queixes, no? Amb unes puja molt la taxa, amb altres no hi ha taxa, altres puja habitatge, altres puja acció social, i això, quan ho anàvem detectant, vam dir, ostres, en el mateix programa que tenim, anem ja etiquetant aquelles coses que volem remarcar. També hi haurà un apartat, jo penso important, que té a veure amb la bona administració, no? A la sindicatura tenim 8 o 9 preceptes que per nosaltres són indicadors de bona administració i el que reproduïm és aquesta, transparència, no? Doncs posem realment algunes recomanacions que hem fet a l'Ajuntament que tenen a veure amb transparència i també recomanacions de millora per l'administració, a part, evidentment, la part econòmica surt fins al darrer tiquet posat allà dintre, i també hem posat una cosa que també és nova en quant a la part econòmica, que és una fitxa de cada acte que hem fet, el que ha costat. El Dia dels Drets Humans, és això, tant de ponent, tant de càtering, tant de lloguer de sales, perquè la ciutadania sàpiga fins al darrer tiquet amb què s'ha gastat els diners la sindicatura. Restaurants, que era jo que només n'hi ha 2, però aquests 2 que hi ha també posa quins dies són i per què són. Això va molt lligat, també surt en aquest informe, en alguns documents que també hem fet i que el Consell Assessor va donar també el vistiplau, que és l'autoregulació econòmica del síndic, és a dir, jo com a càrrec de l'Ajuntament ja tinc una regulació, però he fet un pas més, no? Però jo a més vull posar més coses, no sé, per exemple, les ofrenes florals, no? Doncs jo no em puc gastar més de 15 euros en una ofrena floral i això ho escric en un paper. Que només m'afecta a mi, el que vingui darrere meu pot estripar-ho. No sé, per exemple, no puc pagar peatges, o si vaig a un acte i haig de deixar el cotxe pel que sigui a Barcelona, on sigui, en un pàrquing, no puc passar a un pàrquing si vaig a un acte que dura 1 hora, de 6 hores de pàrquing. Puc passar 1 hora abans i 1 hora després. És a dir, jo crec que hem après tots plegats i crec que això ho hem de fer, un sopar solidari, que faci qualsevol de les entitats, que m'agrada molt anar-hi. M'agrada molt anar-hi i vaig, però això m'ho haig de pagar de la meva butxaca, no de la butxaca dels contribuents, perquè el síndic no tindria per què anar-hi. Llavors també un codi ètic propi també de la sindicatura i la carta de serveis, que aquesta sí que l'hem de passar per ple i està ja escrita i ja està començant amb els tràmits, perquè penso que és important. Tot això, recollirà aquesta memòria, que em sembla que estem ja a les 50 o 60 pàgines, però que penso que serà un informe molt complet i que donarà joc a poder en el ple debatre molt sobre Sabadell. Dins dels temes que mencionava que s'han anat trobant a diferents districtes o a diferents barris, ha dit, per exemple, el de l'habitatge. Jo l'he vist a les xarxes socials amb fotografies, per exemple, amb el gerent de la Cambra de la Propietat Urbana de Sabadell, l'he vist amb algun perit immobiliari. Entenc que el tema de l'habitatge l'està treballant i força per veure com impacta aquesta nova llei que està ja recabant amb multes, per exemple, que fan que hi hagi cada vegada menys lloguer. Que he vist que està ara últimament molt en moviment amb aquest tema, no? La foto haig de dir que no la va publicar la sindicatura, sinó que la va publicar la Cambra. L'he vist per l'altra banda. Sí, però no tenia cap problema. Sí, vam començar amb la PAL, el Sindicat de Llogateres, els APIs, la Cambra, ens toca l'Ajuntament, perquè és evident que soc conscient que el síndic té molt poques competències en el tema d'habitatge, però és que arriba un moment que, com que tots ens queda molt difícil resoldre, doncs arriba un punt que a vegades la gent ens col·lapsem i no fem res. Jo tot això on vull arribar? Vull arribar, un cop hagi escoltat absolutament a tothom, a veure si tenim
i aquestes són coses importants, algunes opcions de millora que puguem fer, i algunes ja es podran traduir amb algun conveni. Ara em falta la part de l'Ajuntament, de Vimus, la taula d'emergències, que ja tinc hora també, vull dir que també haig de dir que l'Ajuntament de seguida em va obrir les portes el que necessitava per això. Com ho hem fet tot, també hem parlat amb gent que viu en pensions, hem parlat amb persones que estan vivint en un pis sense títol habilitant, perquè tampoc tenen cap remei, i de diferents tipus, o sigui, gent que realment està vivint en un pis perquè no pot pagar res, però altres persones que sí que podrien pagar. L'altre dia vaig estar amb una perquè uns veïns es queixaven. Havien agafat mania amb unes persones que estaven vivint en un pis i tenien una tele molt grossa, i la veien des del carrer i estaven com enfadats. Clar, aquella gent, és veritat que el pis aquell no pagaven lloguer, però és que no pagaven perquè no podien. És a dir, ells treballaven tots dos, el que no els arribava, perquè el lloguer era, òbviament, escandalós. Aquella gent haguessin pogut, per tant, és clar que es podien comprar una tele, i fins i tot estic convençut que deuen poder anar de vacances, potser no se'n poden anar a Tailàndia, però podrien marxar uns dies. El que no es pot és pagar un lloguer bàrbar, que és el que els passava a aquesta gent. Llavors, també volem arribar a desestigmatitzar aquestes coses, no? Dius, algú està ocupant i treballa, ja, però és que una persona que cobri 1.200 euros al mes no pot pagar-se un lloguer. Aquesta és la realitat, ni aquí ni a altres llocs. Aquí el síndic hi pot incidir d'alguna manera. Clar, llavors, com que el síndic no hi pot incidir del tot, el que sí vull demostrar és que, malgrat no poder incidir, jo em vull arremangar. Malgrat no tenir competències, jo em vull arremangar. Perquè el missatge que vull donar és que, independentment de que tinguem competències o no, és un problema global, de tothom, i ens hi hem de posar. I si som capaços, des de la sindicatura, amb la col·laboració d'aquests agents que li he dit, de fer alguna coseta, per petita que sigui, penso que ja anirem per bon camí. Però per petita que sigui, ara estic a punt de treure'n una, però no puc fer-ho encara, però ja haurem fet alguna cosa. Sé que m'estic jugant que algú em digui, però vostè, per què s'hi posa? Doncs m'hi poso, com en el seu moment em vaig posar, quan no hi havia cap protocol sobre assetjament LGTBI, en aquell moment sobre gais només es deia, i també ens vam posar a fer un protocol, perquè jo crec que tot el que passa a la ciutat m'importa, les vulneracions de drets m'importen i m'ho recull el reglament, i el que passa amb l'habitatge és una vergonya amb majúscules, i no em vull quedar només en el sentiment que és una vergonya amb majúscules. Vull poder anar a dormir i dir, ostres, he intentat fer coses, no ha sortit o no, però almenys ho hauré intentat. Relacionat amb això també tenim tota la feina que també ha sortit així de passada a la conversa del sensellarisme, que també heu incidit en això. Clar, és a dir, el sensellarisme és brutal, o sigui, jo quan vaig fer l'altre dia la ruta que fa la gent d'Actua al carrer, o sigui, no m'hagués pogut imaginar mai que a la nostra ciutat hi havia coses com aquestes, gent dormint en camions, alguna sota un camió... Que és una realitat molt amagada, no? Clar, és amagada i que tampoc ningú la vol veure en aquest sentit. I llavors arriba un moment que dius, ostres, i ara veurem, crec que és la setmana que ve obrim l'oficina física Actua, sense garisme, hi ha bastanta gent que m'ha demanat hora. Però això s'ha de veure, És a dir, jo crec, i això, per exemple, una de les coses que ens porta, això sí que és spoiler de la memòria, és que, escolti'm, en 5 graus el carrer fa molt fred, I tant. Molt fred a 5 graus. No cal esperar 2 per morir-se de fred. Per tant, no pot ser una qüestió de diners, en cas que ho fos, obrir a 2 graus o a 5 graus o quan, no? O sigui, fa fred a 5 graus. I la gent no està al carrer perquè vol. Aquest mantra de no, és que hi ha molta gent que no vol anar enlloc. No és veritat. La gent, entre triar, estar morint-se, pelant-se de fred i esperant que passi una furgoneta d'una entitat a donar-li una manta o el que sigui, i estar en un lloc calentonet i amb una dutxa d'aigua calenta, la immensa majoria tria això. Va canviar molt. Això és evident, vull dir que llavors, ostres, jo crec que s'ha de conèixer, perquè jo, la veritat és que m'imaginava que seria dur, també l'haig de dir, o sigui, em trec el barret si em portés per la gent que està treballant directament, a les entitats que estan treballant amb això, també l'Ajuntament, òbviament, però la gent que està treballant amb els que ho estan passant pitjor, perquè aquesta gent jo crec que eren els oblidats dels oblidats dels oblidats,
molt dur, la veritat és que molt dur. Això encara em va esperonar més a continuar amb el que estem fent. Malauradament no trobaré tant de bo, trobés una vareta màgica que ho resolgués. Però com a mínim fer emergir el tema està bé perquè així es busquen solucions. Si no es fa emergir no hi ha ningú que es mogui. Clar, és molt dur, la veritat és que jo vaig... o sigui, va ser terrible, de debò, va ser trist de saber que això ens passa a la societat, que és veritat, que em diran, totes les ciutats passen, estic convençut que totes les passa, però la nostra també, i aquesta és una realitat. Totalment. Josep Escartín, no ens queda temps per res. El que li volia dir és que quan hagi presentat la memòria el tornarem a convidar i llavors sí que ja donarem les xifres i veurem zona per zona de Sabadell quins són els temes que més preocupen i també si realment hi ha aquesta correlació entre el número de casos i que l'administració millori una mica, que aquest és el gran dubte que ens queda ara i que ja el resoldrà vostè en el ple del mes de març, que pel que m'ha semblat hi ha un camí a recórrer encara. Sí, ho intentarem. Ara el que ens queda és que una comissió ciutadana, just per lligar-m'ho al principi, es miri tot l'informe i ens digui el que entén i el que no entén. Un cop haguem corregit això ja estarà i evidentment tots els periodistes de Sabadell a diadet ja us convidarem per explicar-vos la memòria. I gràcies per convidar-me. Moltíssimes gràcies. Nosaltres continuem endavant i continuem coneixent el nou president de l'Atus. Doncs continuem endavant i us explicaré que l'1 de febrer, durant la celebració de l'Assemblea General de la Cooperativa, es va escollir com a nou president de l'Atus, Transports Urbans de Sabadell, en Juanje Rodríguez Ruiz, amb substitució de Paco López, que ostentava el càrrec des de fa més de 20 anys. I avui ens acompanya precisament en Juanje Rodríguez, a qui li donem la benvinguda, li posem cara, perquè és el nou president de la nostra companyia de Transports Urbans de Sabadell, que és un càrrec important, perquè és una companyia molt ben valorada i que té un servei extraordinari realment. Sí, no, és una responsabilitat, no? Al final els socis i companys de la companyia, una tasca especialment bona que ha fet el Paco López, agrair-li també, això està clar, la seva tasca durant aquests anys i ha posat a l'Atus com a referent d'una empresa aquí de la ciutat de Sabadell i una responsabilitat que s'ha d'assumir i s'assumeix i portar-la a bon èxit. Que precisament ara comentàvem abans de començar l'entrevista que has estat a la Junta Rectora i tal, però tu has estat conduint l'autobús molts d'anys. Sí, jo vaig començar el 97 com a conductor de l'Atus, després va formar part del meu pare, va ser soci fundador del principi de l'Atus, després jo ja estava dins de l'Atus, va ser soci, vaig entrar dins del Consell Rector, va formar part de la directiva i bueno, una llarga trajectòria també en aquest sentit a l'Atus. Una llarga trajectòria i a part alguns de vosaltres que ens esteu veient potser pensareu i em sona la seva cara, és que en Juanje Rodríguez va jugar al Centre d'Esports Sabadell cap a l'any 2000 i poc, no? Sí, 2007, si no m'equivoco, 2007, l'accent a segona B, que va ser una experiència meravellosa, participar a la ciutat esportivament parlant, ajudar a assolir aquest repte, aquest objectiu que era l'ascens i res, sí, és una anècdota molt bonica i una experiència molt afortunat. I això t'ha passat conduint l'autobús, que la gent et diu Juanje? Totalment, va ser una ens, però és que d'això de conduir, sortir, abans que em deia la gent, no, ayer no te enteraste massa del partit, no? I quan guanyes molt bé, quan perds no tan bé, i vaig tenir la sort de fotre l'últim penal de Mallorca, que va suposar l'ascens, i una experiència meravellosa i molt afortunada en aquest sentit. O sigui, que ha servit a la ciutat, per una banda, doncs a tots els que som hooligans d'arlequinats i ara des de l'autobús i ara des de la presidència. Que voldria aprofitar, perquè parlaves d'en Paco López, que ha estat més de 20 anys de president, que ha fet una molt bona tasca, ha col·locat l'Atus en un lloc molt amunt, perquè ara explicarem que el model de transports urbans de Sabadell és molt diferent a la resta de municipis de Catalunya. Ara ho explicarem, però abans veiem una miqueta aquest comiat d'en Paco López, que ahir li vam voler fer un petit homenatge amb aquesta notícia. Els transports urbans de Sabadell canvien de presidència. Francisco López Sánchez deixa el càrrec després de més de 2 dècades i el substitueix Juan Jesús Rodríguez Ruiz. Aquest relleu s'ha oficialitzat després de l'Assemblea General de la Cooperativa, celebrada el passat 1 de febrer, on es va comunicar la decisió de manera formal. Aquest canvi representa un punt d'inflexió per a la cooperativa i obre una nova etapa en la seva trajectòria.
Paco López ha estat una figura clau per l'Atus al llarg de més de 20 anys al capdavant de la cooperativa. La seva relació amb l'entitat va començar l'11 de febrer de 1985, quan va ingressar per cobrir una suplència d'una administrativa. La seva dedicació i implicació a la cooperativa el van portar a ser nomenat vicepresident el 1990. Amb el temps, López va assumir el càrrec de president, que va mantenir durant més de 2 dècades. Doncs des d'aquí una abraçada molt forta a en Paco López, president de l'Atus, amb qui hem compartit molts moments, perquè com dèiem, Juanje, Transports Urbans de Sabadell és un model diferent, és una cooperativa que va néixer d'un grup de treballadors i que des que va començar a l'any 82, no ha deixat mai de ser una cooperativa. I això és un model diferent i una cooperativa que ha anat creixent, que s'ha anat modernitzant amb la implicació de la gent que hi treballeu. Sí, a més, el gran nombre de socis, de treballadors de l'Atus són socis de l'Atus i això fa la diferència, que és una cooperativa que és un grup humà important, gran, i al final la diferència de les multinacionals en aquest sentit sí que és un model que està complicat de mantenir però que s'està demostrant que funciona bé i al final té un valor, jo crec, afegit a això, perquè estàs a peu de carrer, estàs molt més implicat a la ciutat, al final són més gent que treballa, són gent de la ciutat, que sent la ciutat com a seva i al final soluciona problemes del dia a dia, que el transport urbà jo crec que és una de les principals peces de la ciutat que funcioni bé i que és canviant, al final t'has d'actualitzar constantment i al final també posar en valor la part tècnica de l'Ajuntament juntament amb la part tècnica de l'Atus, que van de la mà en aquest sentit i això és el resultat, com funciona i que va bé. En aquesta nova presidència, quines són les prioritats que us marqueu? Prioritats de moment continuista, al final la tasca de Paco i de la gent, com parlaven, tècnicament és espectacular, en aquest sentit sempre s'està creixent, s'està innovant, però assolir aquelles millores que ja s'han fet, al final ara arribaran més vehicles híbrids, que al final això és, contaminantment parlant, baixa molt la petjada de la capa de contaminants, ara arribaran també a final d'aquest trimestre 100% elèctrics i en aquest sentit modernitzar la flota, millorar contínuament amb l'Ajuntament la part tècnica i en aquest sentit quan funciona el que s'està fent no tocar gairement, sinó evolucionar en aquest sentit, sobretot en el dia a dia, que és la realitat, com he dit, barri a barri, que canvia, que el transport va canviant les diferents dificultats de la ciutat i està a peu de carrer. Al marge d'aquesta poca petjada de contaminació que esteu treballant molt des de fa molt de temps amb l'Ajuntament, com deies, també hi ha una altra cosa que la gent a les enquestes valora molt positivament dels autobusos de Sabadell, que és el sistema d'informació, que cada vegada està més acurat, cada vegada saps més quan vindrà l'autobús, quan arribarà, si hi ha algun canvi de línia, per on passa, etc. I en aquest sentit també ara crec que aquesta setmana o està a punt de sortir una actualització més de l'APP, que al final és tota la informació a la butxaca, que això és una habilitat enorme, els més joves ja ho fan funcionar d'una manera espectacular, al final també amb l'11, també a les persones amb una discapacitat visual tenen un aparell que donen quan arriba el bus i diu línia 1, destinació estació sud. Això són eines superútils, una realitat, i directament, ho torno a dir, amb l'Ajuntament se treballa molt i molt bé en aquest sentit i innovar constantment. Nosaltres ara no recordo exactament les dades, però són 160 i pico panells nous a les parades que posen línia de pas, de freqüència, s'ha millorat línies de freqüència de pas com és la 8, que ara ja passa de 33 minuts que era abans a 24. Això és no parar i en aquest sentit l'Atus està innovant i està en un camí molt bo en aquest sentit. A mi hi ha una cosa que també m'agrada molt dels conductors de l'Atus, dels autobusos, que és que en general, perquè això no passa d'altres ciutats, en general van amb un somriure i són molt amables. És a dir, es nota que formen part de l'empresa activament, no? Sí, des d'aquí agrair també el compromís dels nostres treballadors, perquè jo sempre he dit, ho he dit tot, al final aquesta diferència és la cooperativa també. Això que tots formem part d'una gran família, que volem fer un bon servei, evidentment, aquests bons somriures, a diferència de la cooperativa de les multinacionals. Al final
és un valor afegit també això, no? I s'ha de reconèixer perquè és una tasca i al final el conductor és l'imatge de l'empresa al carrer. I es nota, es nota que estan implicats. Jo suposo que també passa a qualsevol àmbit, no? Si arribes al metge i hòstia, que no? Al final això és important i us ho valorem i estem molt a sobre d'aquest tema. Sabadell està ben cobert pel que fa a línies d'autobusos o tenim alguna zona que s'ha d'ampliar una mica? A mi no em consta, però... No, jo tampoc, però sí que és evident que, com he dit abans, el transport públic és una xarxa d'autobusos que és canviant. Al final hi ha barris que van creixent, barris de nous, i al final es treballa contínuament això, en aquest creixement diferent però estem molt a sobre, no? Nosaltres també com a cooperativa escoltem molts als barris, a les associacions de veïns, etcètera, dificultats, i n'hi ha d'exemples, no? Que al final canvies un horari i et truquen dient ara no va bé perquè el nen arriba un quart d'hora abans al col·le que abans... Això s'ha de modificar. O sigui, això no passa segons què empreses. Clar, que esteu pendents allò al 100%. Totalment. No sé si... Ara posarem una camisa d'Once Varas, que potser no caldria. Però no sé si has vist o has sentit a parlar de la pel·lícula aquesta 47, que ha guanyat el Goya. Sí, no l'he vist encara. Jo la vaig veure fa 2 dies. I què tal? T'ha agradat? És fantàstic, perquè és exactament d'això que estem parlant. O sigui, és un conductor d'història real que vivia a Torre Baró, quan es va crear Torre Baró, que no arribava al transport públic i ningú li donava importància. I es va comprometre a solucionar el problema. No, va anar ell amb un autobús que el van detenir tot per seqüestre d'un autobús. Sembla que diuen que no podia passar i sí que passava, va demostrar que passava. Exacte, va demostrar que passava i al final, doncs fins i tot aleshores l'alcalde Pasqual Maragall va anar a casa seva a veure que realment els hi feia falta, van acabar tenint... O sigui, una mica també era aquell esperit, no?, de tots plegats fem la comunitat. Doncs jo crec que la TUS va créixer així, no?, d'abans d'aquella època, no? Clar, perquè en aquella època també Torre Romeu es va crear de la mateixa manera. Correcte, i al final va ser gent que es va juntar a fer el transport públic, una cooperativa, va ser possible això, d'agafar el bus, però on han de passar, al final passem per aquí, per allà, on està la gent, i això és bonic. Per això està creat el transport públic com a tal. Totalment. Vosaltres la col·laboració que teniu amb la ciutat des de la TUS també és important. M'imagino que aquesta col·laboració continuarà sent permanent. Com he dit abans, també el Paco fa una feina més enllà de ser president de la TUS, al final és tot el teixit empresarial i social de Sabadell, estem superimplicats, no entenem una altra història que no sigui la TUS Sabadell, Sabadell TUS, i en aquest sentit treballem i treballarem a tope. Juanje, ho saps que se't gira molta feina, no? A part de la feina que ja tindràs a la TUS, la de representació institucional als diferents llocs. Sí, i tant, ja comptem això, suposo que és part de la feina, ja t'ho dic, jo del Paco diu com la meva mare, no pot passar malalta, això li diu al Paco, aquesta transició ha d'estar allà, i evidentment és un pare, és soci, és un company més, ho ha demostrat i està el llistó molt alt, però és igual, formem un equip molt gran de persones molt preparades i també de la part tècnica de l'Ajuntament, que és una barbaritat com treballen i treballen bé, i conjuntament hi ha una unió molt bonica i s'està treballant molt bé, és una realitat. Doncs Juanje Rodríguez, moltíssimes felicitats per aquest càrrec de president. Ens anirem veient sovint, perquè el Paco López ara darrerament no li agradava molt sortir als mitjans, i ara tinc la sort que podrem repescar el president de la TUS per totes aquelles coses que fem, més enllà de les rodes de premsa i totes les presentacions que fem. Encantada, m'encanta aquesta història que hagis estat al Centre d'Esport Sabadell, perquè també et dona una vida diferent. Aprofito per saludar tots els arlequinats. Sí, que en tenim molts, que ens veuen. Sí, m'estimen molt. Sí, moltíssimes gràcies i molta sort en aquest nou càrrec. Gràcies. Moltes gràcies. I nosaltres acabem aquí el programa d'avui, ens retrobem la setmana que ve a un nou Impactes. Moltíssimes gràcies, fins la setmana que ve, adéu-siau. Pinter ha patrocinat aquest espai. Amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.